Transferència de material dental amb pinces. Agafar fermament l'instrumental carregat mitjançant pinça 123 amb la part activa cap al palmell de la mà. Lliurar l'instrumental amb la part activa cap a la boca del pacient. Si el dentista té un altre instrument, retirar-lo prèviament amb pinça 45. Per últim, retirar l'instrument amb pinça 123. Important. Retirar l'instrument amb pinça 123.